Un dels principis que haurien de regir l'actuació de qualsevol administració pública és la de fomentar la interacció amb els ciutadans i facilitar al màxim les gestions i tràmits que aquests hagin de realitzar davant l'administració. A Carcaixent ens trobem que en aquest moment qualsevol ciutadà ha de passar físicament per les dependències municipals de dilluns a divendres de matí. En contra del que s'anuncia a la pàgina web municipal, avui mateix, últim dijous de mes, les dependències municipals han estat tancades per la vesprada. A més, el fet s'agreuja perquè el sistema de registre electrònic avui tampoc funciona, situació tristament habitual i que hem denunciat en múltiples ocasions. És per tot això que en nom del meu grup municipal formula el següent prec. En primer lloc, que almenys s'acomplisca l'horari d'atenció al públic que s'anuncia a la web municipal. En segon lloc, que s'habiliten els mitjans necessaris per tal de donar servei d'atenció al ciutadà almenys una vesprada a la setmana. I en tercer lloc, que es resolguen d'una vegada els problemes de la seu electrònica que impedeixen als ciutadans realitzar gestions de manera telemàtica.